Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Ja fa temps que travessem una crisi d'allò més severa i gestionar la cosa pública en uns moments com aquests és una tasca realment complicada. D'una banda, perquè calen reformes profundes que segurament trigaran anys encara a donar els seus fruits, i de l'altra, perquè, mentrestant, cal gestionar d'una manera urgent multitud de drames i de situacions complicades. I si gestionar tot això ja és prou complicat, la creixent crispació política sembla que encara ho dificulta tot plegat una mica més. I és que sembla que a vegades les declaracions polítiques es van tornant per moments cada vegada més viscerals, més abrandades. Això ens porta a preguntar-nos moltes coses. Ha canviat molt el tarannà dels polítics? Queda lluny l'esperit de consens que va presidir bona part de la transició? En general, els líders d'abans eren més carismàtics? Els polítics actuals són més professionals? Estan més ben preparats? Quins canvis urgents necessita el nostre sistema polític? El desprestigi de la classe política és comprensible o és injustificat? Per reflexionar sobre aquestes qüestions, avui hem volgut organitzar un col·loqui amb polítics històrics de la nostra comarca, persones que ja no estan en primera línia política, llevat d'un cas, però que tenen un bagatge amplíssim i una visió privilegiada de les coses. Ens acompanyen en primer lloc el senyor Josep Corominas, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Benvingut. El senyor Josep Massó, de Convergència i Unió, benvingut. Benvingut. Gràcies. El senyor Rafa Páez, del Partit Popular Català, benvingut. I finalment el senyor Raimon Escudé, d'Esquerra Republicana de Catalunya, benvingut també. Gràcies. Ja sabem que no es pot generalitzar perquè tota generalització comporta injustícies, però podríem dir que ha canviat el perfil, el tarannà dels polítics des de l'època de la transició, que potser vostès van viure doncs, amb especial intensitat, respecte dels moments actuals, senyor Corominas? Bé, jo crec que ha canviat moltíssim. És a dir, jo penso que la gent que es va dedicar a la política en els anys de la transició, hi havia un element important que era la il·lusió per intentar instaurar i consolidar la democràcia, i aquesta il·lusió feia que es treballés amb molt entusiasme i que es procurés canviar i eliminar les situacions que s'havien donat durant tot el temps de la dictadura. Un cop això s'ha anat estabilitzant, jo crec que s'ha anat perdent una mica d'ambició, s'ha convertit en una història més conservadora, més de mantenir, i això jo crec que és el que està produint la crisi actual. És a dir, el canvi jo penso que és notable entre la política en els anys de la transició i la política actual. Per altra banda, era necessari el construir una cosa nova, com era la democràcia, el que hi hagués consens, i que, a pesar de les diferències ideològiques dels grups, hi havia sempre un respecte i una situació personal que doncs, mantenia aquest esperit de col·laboració i de trobar elements de consens per a la millora de la ciutadania. Aquest era el lema principal, jo diria, de tots els polítics. No? Senyor Massó, quina és la seva visió al respecte? Molt semblant a la que el company Corominas ha explicat. La diferència per mi era d'una època vocacional que es feia amb voluntarisme, que es feia amb uns objectius només de produir un canvi polític. A partir d'aquí, doncs, lògicament, el temps ha anat evolucionant i en aquests moments tenim polítics més professionals, evidentment, però jo diria que aquesta falta de vocació es nota. Vull dir, és una mica l'escalafó que produeix. Veus que amb els partits els cops de colze doncs són una cosa constant. Això, lògicament, és un desencís de cara doncs, a la ciutadania. Avui en dia crec que caldria carballar una mica el tema polític precisament per treure'l d'aquesta situació actual, podem dir, de desencís a molts sectors de la societat. Vostè, senyor Páez, va ser regidor popular a l'Ajuntament de Rubí a principis dels anys 80 i ho torna a ser ara, després d'un llarg parèntesi. Per tant, deu tenir també una perspectiva curiosa. I vivo les diferències de lo que era ser en l'any 83 i lo que es ser concejal hoy en día. ¿No? El perfil, decías que se había cambiado el perfil. El perfil ha cambiado y no ha cambiado, quiero decir, dependiendo de cada persona. Generalizar es bastante difícil, ¿no? Pero sí que hay una conciencia, por decirlo de alguna manera, de que el perfil ha cambiado porque se ha perdido parte de la parte vocacional, ¿no? Y esa conciencia sí que hay entre los que nos miran desde fuera, por decirlo de alguna manera, entre los que miran desde fuera de la política activa.
Entonces, uh-huh. en ese sentido, podríamos decir que por lo menos la percepción del perfil del político ha cambiado. Porque, claro, políticos profesionales hay ahora, también los hubo en la transición, y también hubo en la transición muchísima gente con vocación, con ganas de cambiar, con ganas de hacer cosas, que también las hay ahora, que también las hay ahora. Después yo creo que lo que sí ha cambiado es la situación, es el momento. Cuando hablabas de si el espíritu de consenso, es que el espíritu de consenso era necesario y los políticos que habían en aquel momento se dieron cuenta que era necesario. Vivíamos en un momento en que todos sabíamos de dónde veníamos y a dónde no queríamos ir ni volver. Luego había que hacer las cosas para que todo eso pasara y había que llegar a acuerdos más mínimos, o más máximos, pero había que llegar a esos acuerdos para que toda aquella rueda se pusiera en marcha, porque no bastaba con promulgar leyes. Y esto desde la percepción que nos da poder mirar hacia atrás hoy en día, nos podemos dar cuenta, sí, promulgar leyes podía ser más o menos importante, pero además hacía falta todo el movimiento social, todo el movimiento de los políticos, todo el saber ponerse de acuerdo en lo que era fundamental y hacer que todo aquello se moviera. I què il·lusionarà? Senyor Escudé. Home, veurà, jo en línies generals estic bastant o molt d'acord amb el que han explicat els dos primers oradors, però el meu punt de vista va més enllà, perquè, és clar, jo estic a punt de fer 79 anys i aleshores jo he viscut un món diferent, no una societat de polítics amb uns interessos o amb una dedicació o amb unes aficions o amb un... el que sigui, sinó una societat diferent. Esclar, jo no puc oblidar que fa 60 anys, quan vaig anar a la Universitat de Barcelona a estudiar dret, et trobaves amb un cartell que et deia «Por dignidad, l'espanyol, la lengua de l'imperio». Quan et matriculaves, automàticament t'apuntaven en un sindicat falangista, el SEU. Teníem una assignatura que era Formació de l'Espíritu Nacional. I això passava a tot arreu. Jo vaig dedicar una part molt important de la meva vida, quan encara la política no s'hi podia dedicar massa en aquests anys, doncs a activitats d'altres tipus, d'economia, d'estudis de mercat, d'entitats educatives, una pila d'entitats que he estat, a fer conferències, i fet conferències són les coses més inversemblants, oi? Però bé, la situació era aquesta, que o fins i tot la major part del temps de la meva vida activa el vaig dedicar a l'Institut Industrial, que ara està formant part de la SECOT. L'Institut Industrial vaig descobrir amb sorpresa que legalment no existia, perquè segons les lleis de l'època, qui manegava els temes laborals, fiscals, tots els temes que afectava l'empresa, era el sindicat vertical. I va tardar molt això a canviar. Però bé, això què vol dir, senyor Escudé? Ha canviat el tarannà? Ha canviat el marc. El marc. Amb independència de que la gent sigui més treballadora, que la gent sigui més conscient, sigui més entenimentada. El marc econòmic és diferent. I avui dia, em sap greu dir-ho, hi ha partits, hi ha persones que voldrien tornar en aquesta època anterior. Esclar, aleshores jo, aquí a Terrassa, jo vaig tenir dues actuacions només, que potser és un tema que pot interessar al llarg de la meva vida. Vaig ser el cap de grup de Convergència i Unió durant 4 anys i aleshores vaig ser, per petició del senyor president, o millor dit, del senyor alcalde de Terrassa, que érem amics a banda d'adversaris, vaig ser durant 11 anys, que és l'últim càrrec que he deixat, el president de la Junta Arbitral de Consum, que és un mecanisme que permet facilitar la tasca dels ciutadans que volen discutir-se amb una... Per evitar, diguem, entrar a la via judicial, és un mecanisme que permetria... Vol dir que podríem dir moltíssimes coses, perquè he intervingut amb entitats aquí a Terrassa, a Sabadell, a Barcelona, a Matadepera, però bé, en definitiva, jo crec que
com la meva època, com les èpoques intermèdies, com ara, hi ha polítics de tot. Hi ha qui que es mou per l'ambició, hi ha qui es mou per l'ideal, hi ha qui es mou per l'interès material, i va molts mòbils. Però el món anterior, que es vol fer tornar, seria un món molt més desgraciat. Com en tots els col·lectius. Sí, jo m'agradaria també assenyalar un altre element, penso que és bastant definitori, de part del desprestigi actual dels polítics. És a dir, la gent que es va dedicar a la política en els anys de la transició, els primers anys de la democràcia, era gent que tenia experiències personals molt importants, en el sentit d'activitats professionals, d'estudis, d'activitats amb entitats ciutadanes, i que la política era un element vocacional. Jo diria que avui hi ha una gran part de polítics que no tenen cap mena d'experiència prèvia a la política, és a dir, que han entrat de molt jovenets amb una estructura política, s'han mogut amb aquesta estructura administrativa tancada política i van pujant, i aleshores això crea el que molta gent critica, de que les estructures organitzatives dels partits són les que realment manen i controlen, perquè aquesta gent, no diré que tots els polítics, però una part dels polítics, i si repassem la història de Terrassa veurem que n'hi ha uns quants actuals que en sa vida saben el que és un contracte de treball, per exemple. Clar, vull dir, llavors s'han de mantenir una mica en la situació que estan, i això fa que a vegades dominin interessos que no són els propis de millora del que li passa al ciutadà, sinó que és la millora o el manteniment de la situació personal. I aquest és un element que jo crec que s'ha de corregir si es vol canviar aquesta... El constituent potser va optar, davant d'una democràcia... Reforçar els partits. Reforçar els partits. Per això era lògic l'any 79, exacte, en què els partits naixien i tal, però han passat 30 anys d'aquesta situació. Caldria revisar-ho, això, no? Clar, s'ha de canviar la llei electoral, ha de ser més propera als ciutadans, s'ha de donar més importància a la personalitat de cada polític, perquè, esclar, arriba un moment que la gent diu, per què necessitem que el Congrés de Diputats hi hagi 250 diputats per cada grup, els que toquin, en el que ni n'és un de cada grup n'hi hauria prou, no cal que es desplaci tot. O perquè el partit tal em diu que haig de votar en aquesta persona que no conec en absolut i que gaudeix de la simpatia del dirigent del partit. Vull dir, no té... Clar, aquest és el problema, no? Llavors... Falta democràcia interna. Primer falta democràcia interna i falta, sobretot, que la ciutadania se senti més involucrada en les decisions, perquè ara va votar una estructura, una llista en què no hi té cap mena de participació i que l'imposen, i després s'ha acabat la història. No? Llistes tancades i bloquejades, eh? Exacte. No? Sí, sí. Això és evident. Bueno, y más todavía, ¿no? Porque en caso de los ayuntamientos, por ejemplo, es el concejal el propietario del acta. Por lo tanto, es que ni el partido. O sea, vas en una lista, sales elegido concejal o alcalde, es igual, si eres mayoritario y vas de número uno, y a los cuatro días dices me voy y no tienes que responder ni a los electores ni al partido y te quedas como concejal no adscrito o como grupo mixto, depende de cada ayuntamiento. Hay ayuntamientos que sí tienen grupo mixto y hay ayuntamientos que no, y entonces eres concejal no adscrito a ninguna formación política. Y allí te quedas. Y allí te quedas los cuatro años y los completas. O sea, que es otro error de la ley electoral, porque si ha de ser por listas y de partido, esto no debería de ocurrir. Esto, y si ha de ser abierto, pues entonces no debería de ocurrir lo otro. Nos quedamos a la mitat. Bueno, senyor Massó, volia intervenir. Passa també al Congrés, igual. Sí, sí, igual. Si un diputat decideix anar al grup mixte, va al grup mixte. Però això vol dir que necessitem una reforma de la llei electoral, entre altres coses, aviam. Jo estaria, i en tot cas, vull dir, és opinió personal, que les llistes fossin obertes. El partit pot designar, doncs, què diré jo, un percentatge, no sé quin, de membres d'una llista i després distribuir-ho a nivell de recolzament que tingui cada un a la seva àrea, per exemple. Vull dir que cada barri on es pogués presentar... Vull dir, es pogués més responsable davant dels seus electors. Llavors ens quedaria més lligat. Vull dir, el polític ha de quedar més lligat al territori.
Actualment no, això que s'ha dit ara aquí... Ara ja el vostre cas... Amb un que aixequi el dit, n'hi ha, doncs, yeah, ha prou. De vegades, ara ja el vostre cas... Que verdaderament fan pena. Vull dir, veure com un que s'està explicant en el Parlament i que estiguin buits els seients del Parlament, vull dir, això és nefast. Dic Parlament com dic Congrés de Diputats. Vull dir, crec que per aquí no va. Això produeix un desencís. Però també és una falta de representativitat, jo diria que és una de les signatures pendents de la pròpia democràcia. Senyor Escudé, volia precisar alguna cosa. No, és això, que precisament en el teu partit hi ha una dicotomia importantíssima entre els dirigents a Catalunya dels representants a Madrid, perquè quantes vegades, i la premsa ho ha subratllat, el senyor Duran Lleida va per lliure. Esclar, això no hauria de ser, o caixa o faixa, o plegar si no s'està d'acord. Aquest és un element addicional. Perquè, evidentment, som una federació, evidentment, però aquesta dicotomia que tu parles es produeix i no s'hauria de produir. Per què? Doncs perquè la pròpia dinàmica de partits i de federació, doncs, ho permet. I això no hauria de ser així. De totes maneres, és clar, segons com tornaríem a que el partit dirigís excessivament la política. El partit ha de ser, dintre de les ideologies, ha de ser el canal conductor, per dir-ho així, en el moment d'expressió de canviar lleis. En canvi, ara, doncs, dona la sensació que es manega més per interessos. De fet, és que això de la disciplina de partit, vostès que han estat i encara estan doncs, en diversos partits polítics, ara potser s'ho miren d'una altra manera, perquè el no tenir responsabilitats directes, llevat del senyor Páez, poden mirar-s'ho des d'un altre punt de vista, però a vegades ha de ser molt difícil, no? Haver de votar una cosa amb la que no hi creus gens. Sí, és clar, suposo que hi ha problemes. Un conflicte personal, no? Però és que hi ha un tema que és que a vegades el polític elegit, electe amb un càrrec, decideix ignorant el contingut del que decideix. Això em va passar a mi amb l'últim càrrec polític que he tingut a l'Ajuntament de Terrassa, que és president de la Junta Arbitral de Consum. Un dia vaig descobrir, per una filtració al diari Terrassa, que un senyor de Barcelona havia pactat per escrit amb el senyor Navarro que aquí a Terrassa no fèiem res d'arbitratge i que ell faria venir gent de Barcelona a resoldre-ho. Això signat i això. I bé, això no és veritat, perquè nosaltres tramitàvem uns 900 casos cada any, imagini's. Ara, com que això ja em va semblar, era l'últim càrrec que em quedava, vaig dir, bueno, això ja passa de fosc. Vaig fer un escrit a l'alcalde, el senyor Navarro, dient-li, escolti, ja estic tip que em prenguin el pèl, i jo plego. I sort, que aquest escrit de renúncia el vaig passar pel registre municipal, perquè ell encara és hora que em digui ni asa ni bèstia. El senyor Corominas em sembla que volia pronunciar-se sobre això de la consciència individual i la disciplina de partit, no? Aquest conflicte sí, que es pot produir en algunes ocasions. Aviam, és a mitges, tampoc massa, perquè en tot cas en els grups prèviament es discuteix i es poden manifestar les opinions. El que sí que succeeix és que quan la direcció diu blanc, llavors és blanc per tothom, vull dir, independentment. I en alguns casos pot plantejar en algunes qüestions problemes de consciència que com es deu més al partit, inclús pensant que allò aniria bé per la gent, la teva opinió, però vull dir que la del partit és contrària, però es deu més a la disciplina del partit que a l'opinió. Si passés el que deia el senyor Masó, de tenir més responsabilitat directa de l'elector, doncs, esclar, acabes votant el que l'elector considera que és necessari. Per tant, jo crec que ha arribat el moment de les reformes. No ens en podem afugir, vull dir, de la reforma política, de la reforma constitucional, de les relacions entre Espanya i Catalunya, etc. Vull dir, és un moment, o s'enfronta això o no ens en sortirem, vull dir, perquè la situació està realment incòmoda, no? Aleshores, per exemple, llei electoral, i aquest és un debat, no sé, que aquí els experts... Jo particularment, el sistema que més m'agrada pels estructures de, diguem, del Parlament, del Congrés i tal, és el model alemany. Sí. Que una part dels diputats són del partit i una altra part són de districte unipersonal que l'elegeix l'elector del barri, no? I que després computen en general perquè tinguin la proporció adequada, bueno, hi ha fórmules. Una llista totalment oberta, en sense més,
I àmplia no té cap sentit. Les llistes del Senat són obertes, però acaben votant les tres creus del partit. Sí, però hi ha molts polítics que... Perquè, a més, la gent no els coneix. Ja m'explicaràs, la gent de Sant Feliu, si coneix un que és candidat i que potser viu a Sant Llorenç. Vull dir. Ja, que dius el sistema alemany. També tiene que ver por la propia función que tiene el Senado. Ja, ja. Si el Senado tuviese otra función, esos políticos serían más conocidos sin lugar a... Claro, escolta, el sistema que tu dius, el sistema alemany, sí, quan es va establir aquí, s'havia d'establir un sistema electoral a Catalunya, jo, en una reunió que vam fer a Girona, a tots els de Convergència, vaig proposar aquest sistema com el més perfecte. I a nivell municipal el francès. Sí, saps qui va ser el resultat? Que el senyor Miquel Roca, que presidia, va dir, això no ens interessa, perquè si féssim això... Perderíem diputats. Perderíem diputats a Barcelona, guanyaríem a Lleida, i això... Vol dir que, esclar, la gent es mou per idees... Es mou més pels interessos del partit que pels interessos de la ciutadania, que aquesta és la pega. És un tema que crida molt l'atenció, és com Catalunya, amb 30 i pico d'anys d'autonomia, ha sigut incapaç de fer una llei electoral. I es regeix subsidiàriament per la llei electoral. I que els propis partits es tanquen amb un sistema que cada qual l'afavoreix. I que hem tingut... Aquest repartiment... Hem tingut dos estatuts que ens l'han canviat cada vegada... amb l'extrem que ha arribat, que hi ha altres comunitats autonòmiques que han recollit en els seus estatuts modificats els canvis que vam introduir a Catalunya, Camps, no? I amb ells no els hi han dit res. Mm-hmm. I nosaltres, el Tribunal Constitucional, bueno, ens ha fet posar de cara a la paret. Acaba de tocar... Sí, endavant. Sí, jo, sobre dos temes que han ido saliendo, lo de la consciència col·lectiva i la consciència... y la conciencia personal a la hora de votar y a la hora de que se acuerde el voto, depende de lo implicado que estés en la toma de esa conciencia colectiva. O sea, mis responsabilidades son muy pequeñas. Yo estoy en mi ciudad y cuando me asomo más allá casi que me da vértigo, políticamente hablando, ¿no? Entonces, yo me siento responsable de la adopción colectiva de ese voto, porque participo en ella, porque la elaboramos dentro del grupo. Y entonces, en lo que son los temas municipales, yo me siento responsable y mi conciencia es parte de esa conciencia colectiva. Después, dos cosas más que se han dicho antes. Y en las medidas que son supramunicipales, también participamos de alguna manera y también si estamos en un partido, sea el que fuere, es porque coincidimos en las líneas generales de ese partido, si no, no estaríamos. En el momento que a mí me supusiera un problema de conciencia personal el tener que votar por imposición, pues dejaría de estar en el partido. Y pienso que como yo, pues todos los que tienen una responsabilidad política. Después, lo que se hablaba del alejamiento del ciudadano, vuelvo a decir, claro, yo hablo desde mi experiencia. Yo fui concejal en el año 83 al 87, soy concejal ahora desde el año 2008 en Rubí. Y puedo decir una cosa, por todos los medios que hay hoy en día, o sea, en el año 83, pues mira, tenías la suerte de convocar una rueda de prensa y te iban tres periodistas y decías, pues mira, qué bien, mañana saldrán cuatro líneas. O se te acercaba el micrófono de una radio y decías, he tenido el minutito de gloria hoy, ¿no? Y bueno, ahora veremos a ver quién me escucha. Hoy en día esto no es así, hoy en día hay una comunicación directa a través de las nuevas tecnologías, web, todos los medios de comunicación, tenéis a la vez la web, luego este programa dentro de un mes lo podrán estar viendo en México. Clar, això ha canviat molt, també. Claro, todo esto ha cambiado. Y todo esto nos obliga a tener un contacto. Es algo, entonces el contacto era personal y era a base de trasladarte, de ir. ¿Qué está ocurriendo allá? Voy. O allí a quien conozco que me lo pueda explicar.
Y hoy en día tienes un contacto directo con las asociaciones de vecinos, con los propios municipios a través de las webs. Es todo mucho más interactivo. És que a vegades es diu, hi ha una desafecció envers la política, però no sé si caldria precisar, hi ha una desafecció potser envers els partits, els perquè partits... avui ja estem veient com la gent es mobilitza per infinitat de causes a través de plataformes que això sí, i els mitjans, no són els partits. Els no? mitjans informatius. Vull dir que el canvi hi és. Jo cada dia llegeixo i compro l'Avui i l'Ara, però en el quiosco no ho compro, veig el periòdic, La Vanguardia, El Mundo, això, i escolta, si m'entretinc a llegir els titulars de primera plana, semblen de països diferents que no parlen absolutament de res del mateix. I canals de televisió que ja se sap que surten uns... a la COPE, per exemple, per anar més lluny, i molts altres canals que defensen uns interessos molt concrets. El que és curiós és que els ciutadans a vegades volem que se'ns expliquin les coses d'una determinada manera, també, des d'un determinat prisma. Per això vostè compra un diari i no un altre, no? No sé si això... No, però és que això és normal que passi. Exacte, vull dir... Al revés, jo crec que cada diari hauria de tenir la seva pròpia línia clarament confessada. El que no val és el que estan fent a vegades de manera subreptícia, que estan defensant uns interessos que no estan explicitats. Premsa internacional està molt més clara. Cada diari quina és la seva línia editorial, que defensa i tal, no? I cadascú dia... s'apunta el que li interessa des del punt de vista... Això que dèiem dels mitjans, evidentment que ha revolucionat tant tota la classe social, vull dir, tota la societat l'ha revolucionat, però a nivell polític evidentment que ha sigut doblement significatiu. Avui tu et poses a internet i pots llegir tots els diaris nacionals, pots anar a l'estranger, vull dir, pots llegir el New York Times... Però no solo pots eso, llegir... sinó que cualquier acto que tú haces en tu ciudad que antes podía no tener importancia, te lo puedes encontrar reflejado en internet en cualquier momento. Sí, sí, sí. Cualquier això ha revolucionat també, vull dir, ja que parlàvem de canvis, és clar, vull dir, en quasi 40 anys, doncs aquests canvis incideixen molt a la societat. Sortint de la política, avui, per exemple, els nanos, escolta'm, en 2-3 anys et fan servir una tablet, per exemple, cosa que clar, vull dir, és impensable 40 anys enrere, no? El desenvolupament d'aquesta etapa de cara a l'ensenyament, jo crec que està revolucionant amb bé i amb mal, si tu però vols. Però el que aprofundeixes en els temes surten diferències. Avui miraves la televisió i trobaves el problema de l'avortament. Un desgavell total entre Convergència, Unió, una part del PP, una part de Ciutadans, una part... que hi ha punts de vista diferents en matèries que no són per molts pròpiament polítiques. Toquen la part social amb la religiosa, que no deixa de ser-ho també. El tema de l'avortament, evidentment, vull dir que aquí hi ha una base de la pròpia Església la discussió, que ho està condicionant. Sí. Avui el Partit Popular, en tots els respectes, doncs, hi està fent front perquè està volent canviar doncs, una llei perquè té l'Església també darrere que l'està apretant. I la discussió que hi ha molts països d'Europa en aquest moment sobre el matrimoni homosexual. Per exemple, també. Vull dir, són... Vull dir, hi ha punts de vista dintre els partits, situacions personals. La societat és molt complexa. Però sí, jo diria que això no és dolent. El que és els canvis, podem dir, de criteri dintre del propi partit, ja considero que també és bo. Ara, cuidado, vull dir, tampoc abusem dels medis. Vull dir, també hem de tenir en compte que jo si em queixo d'alguna cosa és precisament d'haver perdut una mica l'esperit, podem dir, ètic de la pròpia societat en molts aspectes. Sí, però si mires el cas de França en aquests moments, hi ha unes batusses tan o més intenses sobre aquests temes... Que aquí. Sí, això, aquí. Això, per exemple, crida molt l'atenció a França, que havia sigut sexualment un país avançat dintre d'Europa, i avui... Bueno, si es considerava que avançat, volia dir una permissivitat, que els que consideren o considerem que no és avançat això, doncs ja ens està bé tal com estava. És que vull dir, hi ha tants temes... Clar, sí, és que la política és tan important que pot afectar a totes les matèries que existeixen, oi? Jo crec que cal diferenciar el que són les lleis civils de les conviccions personals. Vull dir, des del punt de vista de la religió o des del punt de vista de les concepcions polítiques... Però, és un tema personal. Les lleis civils canvien la pròpia societat, també, en els criteris. Sí, però vull dir, una cosa, per exemple, el tema de l'avortament.
la llei de l'avortament. La llei de l'avortament no obliga ningú a avortar i tal. L'únic que fa és despenalitzar una situació, sí, i després totalment. Lliurement, en funció de la consciència personal, cadascú s'hi apunta o no s'hi apunta. Sí. Aquest és el gran problema. Quan barregem les coses i volem que una determinada concepció religiosa o una determinada concepció política sigui la mare de la llei, que és el que s'està fent. Sí, però... Estem criticant, per exemple, que els països, alguns països musulmans apliquin la xaria com a llei fonamental, que és aplicar les teories del Corà i tal. Però si aquí estem fent el mateix des del punt de vista catòlic, l'episcopat espanyol intenta que les seves concepcions religioses, seran bones, jo no les discuteixo, siguin les pròpies de les lleis civils. I esclar, aquí és on entra conflicte, bueno, no? Si te la, en caso al episcopado o al Vaticano, lo que no seria és ninguna llei sobre l'aborto. No, y no fa gaires porque, anys. Porque claro, aplicando, si nos ponemos con el ejemplo de la Sharia, ¿no? Sería ninguna ley del aborto si se hiciera caso. No fa gaires de todas anys. Formas, això és el que pretenen, ¿eh? No, no, a ver, pero lo que digan el señor Rouco Varela y sus muchachos pretenen això, ¿eh? Y aquí sí que discrepo, lo decían, motivos religiosos y motivos civiles. No tienen por qué ser motivos religiosos el hecho de estar a favor o en contra de una regulación del aborto. Porque aquí no estamos hablando de estar hablando de estar a favor o en contra del aborto. No. Eso es otra cosa. Estamos hablando, pienso que sí, todos hablamos gente. De la regulación, o sea, una ley que regule el hecho de abortar. Como muy bien ha dicho, nadie te obliga, pero si lo has de hacer en unas condiciones determinadas. No, lo que regula la ley. En unas condiciones determinadas. Lo que regula la ley es cuando no es penalmente punible el aborto. Sí, regula eso, no otras cosas, ¿eh? Aquí hay un aspecto. No he dicho nada diferente yo. No, bueno. Un aspecto que es importante. Que... Y lo que quería terminar, o sea, es cuestión de percepción independientemente de la religión, independientemente del hecho religioso. Conozco a personas que no son católicas, que no se declaran católicas, sin embargo no son partidarios de que el aborto se contemple como un derecho, por decirlo de alguna manera, sino que han de existir unas excepciones en las cuales se pueda abortar, evidentemente, y se ha de regular, pero no de forma generalizada. Voldria que no ens entretinguéssim ara amb el tema de l'avortament, o sea, perquè... Estarían más de acuerdo con la ley anterior que con la actual, con la ley anterior retocada o que no con la que hoy en día. Quiero decir con esto que es muy fácil decir, no, religión y no religión, católicos y no católicos, no. O sea, hay otro tipo de problemas de conciencia en el que cada uno, o en el que como cada uno ve lo que es la vida humana, y la vida humana no es la religión. Sí. Cada uno ve la vida humana y cree y la contempla de una forma determinada y puede pensar y puede creer pues que... El aborto, pues vale, pues muy bien. Pues no voldria que ens encallessin aquí, perquè aquest no és l'objecte del debat. Només una cosa, és per aquesta idea que vaig defensant de que la mentalitat ha canviat al llarg del temps. Hi ha molta gent catòlica que recorda que a la missa el capellà feia una pregària que deia «Produce nostro Francisco el suo exercito comiso». Llavors aquesta gent, si li expliquen que l'Església no està d'acord amb l'avortament, amb l'homosexualitat, el que sigui, és un argument important per molta d'aquesta gent, i el que hem de fer és tornar a lo d'abans. Per tant, és complicat. Canviem de tema, hi ha una altra qüestió. Tot sovint es diuen tòpics o llocs comuns amb més o menys veracitat. Sentim a dir, els polítics cobren massa, això és escandalós. Però també hi ha qui diu, gestionar la cosa pública és una cosa realment important, ho han de fer els millors, i els millors, si no els hi paguem bé, no es mouran de l'empresa privada. En quina de les dues posicions vostè se sentiria més còmode? Jo, cap de les dues. Jo crec que els polítics han de tenir... Primer, els que, no tots, sinó el percentatge que toqui,
unes retribucions importants per poder-s'hi dedicar. És veritat que els bons de l'empresa privada no hi passaran, però com deia abans, la majoria dels polítics actuals no han passat mai per l'empresa privada, per tant, no hi ha un sol previ. Aleshores, això jo crec que s'ha de donar facilitats i, per tant, independentment del poder econòmic de cada un, tothom té dret a fer de polític i, per tant, s'ha de pagar el que faci un de polític. Ara, jo crec que, per exemple, una solució, que és una de les altres reformes que s'ha de fer, és limitar els mandats, que la gent no s'estabilitzi i s'estanqui amb aquesta situació de la política. Clar, el que no pot ser és que un polític sigui tractat de manera diferent a com és tractat un treballador en una altra situació. Vull dir, si un directiu d'una empresa li diuen també cobra massa, i a la política, que jo sàpiga, no s'ha donat cap dels casos que es donen amb algunes entitats privades. Jo no crec que cap polític que s'ajubili i li donin 88 milions d'euros, no? Com ha passat sí, en un banc. No? Sí, però amb això sí que jo discrepo. Amb això sí que discrepo. Sí. Perquè el polític, la motivació del polític... No ha de ser econòmica. No ha de ser econòmica. Clar que no. Ha de ser ideològica. I de, aleshores, i de servei. Però polític, té de que vivir. Té de que vivir. Bé, però es pot viure molt bé amb pocs diners, eh? Hombre, tampoco le vamos a pedir a los políticos que hagan un cursillo de caracol y vivan 15 días con la boca pegada a la pared. Es lo que... Algunos, algunos quizás sí, ¿eh? Algunos quizás sí, que convendría que lo hicieran. Vamos a ser racionales. Senyor Escudé, volia penso... acabar el seu raonament respecte a això, no, no, aquest ja. Caràcter vocacional que en el sí, fons hauria de... Sí, crec que és important el caràcter vocacional, molt important, perquè la gent ha de ser responsable dels seus actes i ha d'actuar d'acord amb el seu convenciment i la seva ideologia. Jo he sigut a Unió, he sigut a Convergència i Unió, he sigut a Esquerra, i mai m'ha mogut perquè em digui, escolta, és que si tens aquest càrrec que et podem donar, cobraràs el doble. Ah, clar que no. I això no, hi ha jo, gent jo que sí. Tu, això. Sí, que, a veure, que el polític hi una part, un gran peso vocacional, y que el hecho de estar dedicándote a la política te lleva a renunciar a otras muchas cosas, pero a muchas, porque al final termina siendo un trabajo a tiempo parcial de 24 horas al día, porque no sabes en qué momento ni cuándo muchas veces te tienes que poner en acción. Hablo como concejal, ¿eh? No hablo ya, caps de semana no hablo ya como más allá, hablo como concejal, ¿eh? No, y, pero es así. Entonces el político también tiene que vivir y también tiene que cobrar. Lo que tiene que cobrar lo suficiente para vivir, evidentemente, y además que se sepa qué cobra absolutamente cada político, pero que se sepa todo lo que cobra. Las dietas, o sea, no vale disfrazar, ¿no? Todo esto de dietas, porque claro, aquí estamos en lo mismo. Yo, por ejemplo, no cobro. No tengo sueldo como concejal. ¿Por qué? Porque yo cobro por asistencia, porque soy un concejal de lo que llaman sin dedicación, que bendito al que se le ocurrió el nombre, porque claro, un concejal no tiene dedicación, de los que llaman sin dedicación. Muy bien. Cobro por asistencia. Por asistir a los órganos colegiados, cada año, pues son como unas dietas. Pues yo no estoy de acuerdo con esto. Yo creo que no, porque además no tienes, si tú te quedas en paro, tú no, esto que cobras, no puedes decir cotizo a la seguridad social, y no, o sea, te conviertes en una persona parada, pero que estás cobrando unas dietas. Yo no estoy de acuerdo. Si has de estar, si ha de ser suficiente, mayor o menor cantidad, pero que se contemple esa remuneración económica en todos los sentidos. Sea la cantidad que sea, sea la cantidad que sea, por pequeña que sea, pero que se contemple. Senyor Massó. Sí, no, estaríem d'acord en certa manera a una cosa intermitja, eh? Vull dir, és com el que retreten aquí als bancs, una persona que retira amb 88 milions o amb 60 i pico i després en casa es torna a reintegrar la banca, com tenim un exemple ara fa poc, això és escandalós. Aviam, sant de què? A més, amb les grans pèrdues, amb la quantitat de diner que avui hem de posar a la banca a càrrec, lògicament, dels contribuents, i a més, encara no hi ha prou, que encara n'hi haurem de posar més. Cuidado, aquesta és una faceta. El polític hauria d'estar lògicament renumerat, no he cregut mai, el polític que no cobra, llavors ha de ser per un puesto altre, ha de viure,
Per tant, l'etapa anterior, per exemple, em refereixo abans de la democràcia, això solia passar. Qui es dedicava a la política? Home, gent que o podien viure bé o, si s'hi ficaven, tenien que treure els diners d'un lloc o altre. Aviam, jo crec que una cosa intermitja, equiparar-ho molt amb l'empresa, potser l'empresa ha de baixar el seu nivell en alguns casos, com aquests que parlàvem, vull dir, no hi ha d'haver una discriminació, però sí que hi hauria d'haver una fórmula de que el qui es dedica a l'activitat privada pogués fer el salt, i a la inversa, que és el que dèiem abans, avui en el marc polític trobaríem més del 50% de polítics, i ja no dic del govern de l'Estat, perquè això es funcionaria al 100%, de que es pogués dedicar a la vida privada. El polític ha de saber què s'hi cou a la iniciativa privada. Per exemple, a l'actual govern no sé de ningú que hagi estat dintre de la iniciativa privada. Per tant, hi ha un desconeixement total. Es prenen accions, tant econòmiques, industrials, etcètera, etcètera, amb un desconeixement de la pròpia realitat. Esclar, això no pot ser. O sigui que s'hauria de buscar una fórmula, no sé quina, però que hi hagués, pogués haver-hi aquest dualisme. I després, el tema de marcar els períodes, en aquest cas, vull dir, de mandat. Limitació del mandat. Exactament. 4, 8, 12, 20, 24, això és un disparat. Que se sàpiga que l'etapa política és una etapa i que té un començament i un final, que no és de per vida. Vull dir, hi ha gent que es pensa que és de per vida. Sí, bueno, jo he dit que no... El problema és quan és de per vida, però mirando hacia atrás y no hacia adelante. O sea, quiero que decir, no estic d'acord. Son 40 años y los que vengan. Y los que vengan. No estic d'acord amb això. Perquè jo, abans i durant i després de la política, em vaig preocupar de tenir drets de cara a la pensió de jubilació. Que sí, que sí. I que no tenia res amb la política. Jo vaig ser molts anys el règim general de la Seguretat Social. Però si no, i cobro una pensió i la mutualitat d'advocats em paga també una pensió i llavors al final del mes tinc una quantitat que em permet viure tranquil·lament, hagi sigut o no hagi sigut, em torni a dedicar o deixi de dedicar-me a la política. No, vol dir que l'estímul per dedicar-se a la política no és els diners que hi puguis treure. No. Raimon, la teva trajectòria és... desapareix de la regla. És... No, el terme general no és aquest. Tu confirmes el teu cas i és l'exemple, podem dir, no general. És el que confirma de que no tot és igual. Però aquesta minoria, i considero que és minoria, no és la realitat. Avui, dintre del camp polític, hi ha massa gent que no té cap més visió que la política. Tu vas passar per una etapa industrial que vas rebre uns coneixements i després els vas poder traslladar a la política. Aquesta és la fórmula que confirma potser l'excepció. Bé, ja veus que discuteix. Estem parlant de qualitat democràtica i de quines mesures es podrien posar en funcionament per millorar aquest sistema que tenim. Potser des que es va restaurar la democràcia a l'Estat espanyol, un dels conflictes que ha portat més debat va venir arran de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya, i això ens porta directament ens embrica directament amb el concepte de democràcia i de qualitat democràtica. Hi ha qui diu, el que diu el Tribunal Constitucional va a missa, perquè per això tenim una Constitució que és la pedra angular de tot el sistema. Hi ha qui es posa les mans al cap veient com es retalla de manera molt substancial un text inicial de l'Estatut que va rebre l'aprovació del Parlament de Catalunya, les Corts Espanyoles i del poble català en referèndum. Més enllà del tema Catalunya i Espanya, aquest episodi concret de que un tribunal constitucional pugui, diguem, escapçar d'una manera tan substancial un text aprovat com es va aprovar... Aprovat. No té ni cap ni peus. Aviam, si admetem que la sobirania resideix en el ciutadà, després que ha passat per tots els filtres polítics i ha estat referendat pels ciutadans, no hi ha tribunal que pugui dir que allò no hi està d'acord. Vull dir, perquè, aviam, el que opina la ciutadania està per sobre, a part de que el Tribunal Constitucional que va dictaminar sobre l'Estatut
hauríem de discutir sobre la seva legalitat i de com estava constituït. Però i la seva pròpia composició el deslimitatge, vull dir, no té legitimitat, vull dir, en aquests moments. Jo crec que ho ser un dels disparats polítics que s'ha produït en aquest país. El Tribunal Constitucional s'hi ha de poder creure. Hi han d'haver uns estaments que hi puguis creure. Tu has de poder creure amb el teu ajuntament, amb la Generalitat, amb el govern, i sobretot a darrere hi ha la justícia. I el Tribunal Constitucional és l'últim grau de la justícia. Bueno, però ja has de poder creure. Quan fan aquests disbarats, llavors, vull dir, malament a rai. El tema de l'Estatut, home, després de ser debatut, el referèndum, després passa per un comitè que presidia el senyor Guerra, per cert, que diu que hi ha anat passant el ribot. Pues de tant passar el ribot ja no quedava quasi bé res. Llavors va al Tribunal Constitucional i encara se'l carrega. Clar, vull dir, això no anem bé per aquí. Llavors, és clar, arribaríem a la conclusió de que part de la desafecció que té avui la ciutadania va per aquí, ha de poder creure en les institucions. I el Tribunal Constitucional avui en dia diria que està completament desacreditat. Actualment, per exemple, tenim tota una sèrie avui de qüestions dintre del Tribunal Constitucional, sortits del Parlament, i escolta'm, que s'encallen o realment es rebutgen sense pagar per què. Això, vull dir... S'ha judicialitzat massa la política. S'ha judicialitzat amb excés, exacte. Aquesta seria, pot ser, la paraula. Senyor Pai, breument, perquè ens queden molt pocs minuts. Un tribunal puede o no puede desdecir, hombre, jurídicamente sí. Quizá el problema es la base, es cómo está hecho. Que una ley primero se debata, si va a referéndum, vaya a referéndum, y después... se vea una denuncia ante un tribunal constitucional, ahí está el error. Primero tendría que ser ver la denuncia, si acaso, en el Tribunal Constitucional y después, en todo caso, el referéndum. Claro, este es un problema de cómo está la ley, ¿no? De permitir que todo siga y el Tribunal Constitucional es al final de todo. De momento, problema, yo pienso, perdona, que tenga más o menos crédito, lo tenemos el Tribunal Constitucional, habrá que acatar su sentencia. Senyor Escudet, sobre aquest episodi concret. Bé, ja he dit que no hi estava d'acord amb el sistema, perquè la democràcia no és les decisions dels tribunals, sinó la decisió del poble. I que sembla que ha tingut conseqüències aquesta decisió. Alguns deien que potser es podrien reconduir moltes coses, però sembla que finalment hi ha hagut... Ui, ningú s'hi ha afegit aquí. S'ha mogut alguna placa tectònica, no? Ui, hi ha converses, diuen que hi ha converses, el senyor Mas, el senyor Rajoy, cada dia diu una cosa diferent... Ara més faltava que sortís l'anterior president del govern espanyol també a discrepar dels seus mateixos, i dius que és un garbuix. Senyors, no tenim temps per més, hem arribat ja als últims compassos d'aquest programa. Ha estat un privilegi tenir-los a tots vostès avui aquí. A més, feia molt temps que no els teníem aquí a la casa, de moment. De manera que la satisfacció és doble en aquest cas. Gràcies, molt bé. Ha estat un plaer escoltar les seves reflexions, unes reflexions amarades de saviesa, d'aquesta saviesa que només confereix doncs, l'ampli bagatge polític que tots vostès tenen. Gràcies per acceptar la invitació i tens una nova ocasió. Gràcies a vostè. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció. Tornem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora.